peça més aterridora del món! Barret amb punteta! Pitet babejat! I el més aterridor de tot! Un xupló! I ara ja podem... Res com un bebè aterridor per atemorir qualsevol fereta! Què? Juguem a formar paraules? Clar que sí! Doncs que gire la ruleta de les lletres! Comencem a jugar amb la lletra C, la tercera de l'alfabet. La lletra C pot sonar de dues maneres diferents, segons la vocal a la qual s'unix. Sona com la S si s'unix a la E o la I, com per exemple cel o encicló, i sona com una K quan s'unix a O o U. Caramel! Cocodril! Cul! Molt rebé! A veure com sona la primera paraula. Endavant, lletres! La A, la F i la G. Per on comencem, colla? Per la A! Sí, la A! Sí, la A, la A! Correcte! La C amb la A formen la paraula K, que és el nom d'una altra lletra, la K. Com vos heu quedat? La lletra K és una lletra d'origen grec, amb la qual podem formar paraules tan xules com kebab, karaoke o kamikaze! O també kung fu i karate! Tia! Següent paraula! Més lletres, per favor! Una B alta, una E i una R. Sabeu quina lletra podem afegir ara, colla? La R! Sí, la R, sí, és la R. Molt bé! Si a K li afegim la lletra R, formem la paraula car! Genial! Car vol dir que una cosa té un preu molt alt o major del normal. És una de les paraules preferides dels majors i la gasten molt per a dir que no pensen comprar-nos alguna cosa perquè costa molts diners. Sort que tenim els Reis Mags, colla! Sí, i també el Pare Noel. Ells no són tan tacants. Per la següent paraula! Més lletres, per favor! La T, la N i la Z. I ara, colla, quina d'estes lletres li podem afegir a car per a formar una nova paraula? Pista per una pista, dona'ns una pista. Va. Està bé! Atenció! La lletra que necessitem té la forma d'un tobogan, però al revés! Alguna idea? La N? És la N, jo crec que és. Sí, la N! Correcte! Si afegim la lletra N a la paraula car, tenim carn! La carn és la part muscular del cos de les persones i els animals. S'usa molt per a referir-nos als aliments que es fan amb la carn de vaca, de porc, de pollastre i altres animals. També es diu carn allò que ens mengem d'algunes fruites, com el codony o la bresquilla. I ara, colla, vos proposo un repte. Penseu que podem formar una paraula molt més llarga afegint més lletres a la paraula carn? Carner, carnívor. Carnisseria. Carnestoltes. Carnestoltes igual! Molt bé! Carnestoltes és una paraula molt xula i molt llarga! Carnestoltes són les festes populars en les quals ens disfressem, ballem i juguem pels carrers! Arrea! Sembla que ha començat el Carnestoltes! Enguany passe de bebès aterridors. Pense sorprendre la resta de les feretes amb la meua esgarrifosa disfressa de guapa! Visca jo! Visca disfressar-se de mi!